Revolució és l'espectacle fet pels intrèpid percussionistes de TAM, el grup de percussió juvenil fruit de l'esforç i l'il·lusió d'aquests joves. L'espectacle és una fusió de dansa, teatre, percussió i molta alegria. Un espectacle amb vida pròpia, la vida que li donen els seus components. L'espectacle va començar el dissabte al vespre al Firal d'Olot, i va recórrer diferents punts de la ciutat. A més de l'estrena de l'espectacle també hi ha col·laborat amb la Marató de TV3. Primer a la plaça del Mig amb els actes organitzats per l'Institut Montsecopa i després a la Font de l'Àngel en col·laboració amb la pastisseria Ferrer, que ha fet un torròs gegant amb un dibuix del porc i el xai fet per Tavi el Garó. A part de l'estrena també s'ha gravat el vídeo de promoció d'aquest espectacle. L'espectacle ha estat seguit per unes 200 persones les quals han estat molt participatives, cridant, ballant o aplaudint aquests percussionistes. El grup de percussió TAM es dona més que satisfet amb la participació que hi ha hagut en el seu primer espectacle itinerant i agraeix la participació de tots els assistents i els col·laboradors que han fet possible aquest espectacle. Té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.